Sí, bueno, és que el referèndum en si és una aposta. Al final de dir, al moment en què la ciutadania vote qualsevol tema, unes eleccions, etc., doncs hi ha un risc. Un risc per al sí i un risc per al no. És a dir, un risc per a aquells que volen que surti que no, perquè pot sortir que sí, i un risc per a aquells que volen que surti que sí, perquè pot sortir que no, no? És un risc. I a partir Sobre la d'aquí, filosofia, eh? sí, és a dir, bueno, doncs, al final el poble andorrà és sobirà, és suficientment savi com per saber, davant d'un eventual acord, si afavoreix els interessos d'Andorra o no. I a partir d'aquí, com tampoc sabem encara l'entrelligat, no?, com acabarà, penso que acabarà bé i que serà un bon acord, però òbviament no l'hem vist, podem intuir que serà un bon acord, perquè hi ha moltes coses que s'han negociat que han sigut bones. Però quan l'acabem de veure, no?, s'haurà d'explicar, i a partir d'allà, doncs, la gent, amb tota la franquesa, tota la saviesa, votaran. Hi haurà molta gent que potser vota per por, no? Nosaltres que votarem per esperança. I això també és bo.